Presents. Per començar aquest acte sol·licitem la presència a l'escenari de les nostres presentadores infantils, les xiquetes Carmen Sánchez i Rubio i Maria Bercher i Seguí. En primer lloc, bona nit a tots els presents i moltes gràcies per estar un any més acompanyant-nos a la presentació de la nostra falla, la Falla del Mercat. Aquest any ens ha tocat a nosaltres donar començament a aquest acte tan important, aquest acte que dona inici oficialment a les falles del 2009, així que benvinguts a tots. Carmen, no et sembla que ha passat molt de pressa el temps? Fa 4 dies estàvem a l'estiu i ara que ja estem damunt de menjar-nos el torró de Nadal i mira, ens ha tret vestidets de fallers. Té raó, Maria. Aquest any ha passat tot molt de pressa. I a més, avui la data que és 13 de desembre fa més temps de ficar-se el tratge de Pare Noel que el de fallera. Ja, per a nosaltres, els fallers, el fet es dona igual i quan sentim la festa i la xaranga es fiquem el tratge i al carrer, siga Nadal, estiu o quan siga. És veritat, però podríem de deixar-nos de rotllos i començar, que avui estem així per a presentar i no per a ficar-nos a xerrar. Pues, mans a l'obra. Començarem oficialment rebent els nostres signes d'identitat, que presidiran l'acte d'avui i ens acompanyaran fins l'últim dia de falles. Rebem els nostres estandards amb un fort aplaudiment i al compàs de l'himne de la Falla del Mercat. Endavant! Per als nostres estandards ens falta una personeta clau per a poder continuar. A la falla, per sorpresa, va plegar i el tro de fallereta va agafar. Mai no s'haguera esperat que en el 2008 a tota la xicalla del mercat anava a representar. Pels carrers del barri ha lluït amb honor el seu tratge de valenciana i estava orgullosa de poder dir que era la nostra fallera major infantil. Acompanyada pel nostre president infantil, Alberto Colejar i Edo. Fallera major infantil, any 2008, xiqueta Cristina Lezcano i Ortiz. Donarem pas a la cort major. Nosaltres de moment hem acabat. Després tornarem per a equilibrar a la que serà la nostra representant. Es deixem a les encarregades de representar a la cort major, les senyoretes Clara Casanova i Fletes i Vanessa Modesto i Ferrando. Moltes gràcies a Carmen i a Maria. Ho heu fet molt bé. Som Clara i Vane i anem a continuar amb l'acte de la presentació. És per això que necessitarem la presència de la fallera que l'any passat ens va representar. Grata sorpresa et donaren encara no fa un any.
quan et proclamàrem fallera major de la Falla del Mercat. Molt contenta que estaves i molt que ho has disfrutat. Doncs has escrit una pàgina gloriosa de l'any del teu regnat. Esta comissió està orgullosa de que ens hagis representat. Confia que no ens oblides i als nostres records sempre estaràs. No volem que estigues trista, sinó més bé emocionar. Doncs el que has viscut enguany ja mai més ho oblidaràs. Amparo, creua per última vegada al corredor com a nostra fallera major. Acompanyada pel nostre president, Abel, Marco i Biendicho, fallera major, any 2008, senyoreta Amparo Lezcano i Ortiz. A continuació, Amparo imposarà les bandes a la seva cort d'honor. Endavant! El gesmil de l'emparrat pregona en temps favorable un cel pur i blavegat. L'oloreta de les traques s'escampa de bat en bat, vestida blanc les barraques, i per tot arreu destaquen les flors que en fil s'han format. I una comissió poblana, casal de pau i unitat, afanosament s'empenya que el foc de l'eternitat siga ardent a contrasenya per a tot el veïnat. Les falleres més hermoses, llavors d'ahir, avui són roses, que formen un enramat de floretes delicioses que la brisa moldejar, i al mirar-les inspiren sentiments que els fallers han enamorat. Vosaltres sou la primavera, que esclata en el mes d'abril, la llavoreta que ens fa eixir el sospir, i sou la millor floreta del nostre jardí de gesmil. Vostre somriure és un clavellet, com el perfum que s'atura la flor, com el preciós ramillet que penetra i meravella el nostre cor. I un cant amorós ressona, el més piadós, el més grat que tota València entona. Baix el nostre cel estrellat, teixint de flor la corona de la nostra mare i patrona, la Verge dels Desemparats. Estes cançons matineres són com un revolt de banderes, que al seu amor duem bordat, per seguir ixes senderes mostrant nostra identitat, per fer realitat quimeres i per ardir en les fogueres que la vostra il·lusió ha plantat. Són les paraules verdaderes i el vers més emocionat per als fallers i falleres de la Falla del Mercat. Ara, que s'obrin les cortines de bat a bat i creixen a tot disfrutat d'aquest joc de belleses que no són sinó les falleres de la Falla del Mercat. La vida tota valenciana és vida de la i és vida transgeneracional, pues de tal en que com a fallera major infantil, la nostra falla el va presentar. I ara és moment de que tornen a pujar a l'escenari Carmen i Maria, perquè elles seran les encarregades